Portaveus dels Mossos d'Esquadra busquen Martina Alemany Casas, una adolescent de 16 anys desapareguda dilluns al matí al barri de l'Eixample de Barcelona. La Martina va sortir de casa dient als seus pares que anava a fer unes fotocòpies i que després aniria a estudiar per a un examen a la biblioteca. Des d'aleshores ni la seva família ni els seus amics tenen notícies d'ella, ja que té el mòbil apagat. Els pares van denunciar la seva desaparició davant els Mossos d'Esquadra, els quals a hores d'ara encara continuen buscant la menor per Barcelona, tot i que la seva mare sospita que la Martina podria estar fora de la capital catalana. La menor pateix anorèxia i precisament el dia que va desaparèixer tenia una visita programada al metge per tractar-se d'aquest trastorn alimentari. Aquest matí els seus pares han trobat a la bústia del domicili una nota de comiat on la Martina diu que ha marxat voluntàriament i agraeix als seus pares que l'hagin aguantat tant de temps. L'últim cop que la família va veure la menor duia una jaqueta negra i una motxilla de color rosa. Els familiars de la Martina han difós la imatge de la menor a través de les xarxes socials i han demanat ajuda ciutadana per trobar-la. Per la seva banda, els Mossos d'Esquadra demanen que no es difonguin rumors i que en cas de disposar d'informació es truqui al telèfon d'emergències 112.